Històricament, Catalunya, a les festes majors, no hi poden faltar la trobada de puntaires. Aquí a Viladecans, aquest any, som aproximadament 250, venen de les poblacions del costat, Gavà, Viladecans, Sant Climent, Martorell, i bueno, aquí l'art és el que primordia, no? Vull dir, el més important és l'artesania de la punta de coixí. El que organitzem són primer les matinades de festa major, que sempre es fan el mateix diumenge que es fan els gegants, a les 8:30 del matí. Hem fet tot el recorregut pel casc antic i ara, bueno, ara després d'esmorzar, anirem amb els gegants, els acompanyarem musicalment, els gegants. Doncs pels graellers la festa major suposa, primer, un dia més per donar-nos a conèixer el poble i, segon, és un dia més on tota la cultura popular aflora en un mateix dia a Viladecans i, bueno, i és una manera de que la població conegui que, bueno, que la cultura tradicional catalana existeix i que té força a Viladecans, encara que no ho sembli. No? Diumenge de festa major sempre traiem els nostres gegants amb les colles convidades, els nostres gegants, són aquests que tenim aquí darrere, i a més convidem a tots els gegantons que porten les escoles, de l'Àngela Roca, el doctor Trueta i el Pau Casals. Aquest any, com a colles convidades, venen a la colla de Sant Feliu els gegantons i els gegantons de Gavà. Estamos aquí un año más en Festa Mayor para enseñar al pueblo de Viladecans lo que hace nuestra colla y invitarlos a todos a que participen. Tenemos una actuación que para nosotros es muy importante porque es el comienzo del segundo tramo de temporada, que es el que más ilusión nos hace y el que más fuerte estamos. La idea es hacer un 3 de 6 para comenzar, luego una torre de 6 y luego nuestro gran castillo de hoy será el 5 de 6, que bueno, queremos traerlo otra vez a la plaza, que desde el año pasado que no lo hacíamos, y todo de cara al 3 de octubre, que será nuestra fiesta grande, que es el aniversario, el segundo aniversario, y que convidamos a todo el mundo que venga, que habrá fiesta por la mañana, diada por la tarde y fiesta el día siguiente también.